oldu. Fa un bon dia, pren ruta per la costa. Bravo. Ja som a dalt. A veure si podem veure alguna cosa de vista per aquí, no? Més avall.
que les rodes? Céu negre. Grabo. Ara gravo, vas a poder fer-la. Puja la cadena tu, Va. También es buena.
Què és això? A les càcies. De calipsos. Arriba. Vaques a muntanya i a mar.
cementiri Ileria. Un bosc encantat i ple de detalls. Xuli. Pip, pip, passo jo. Quatre gotes. Les gallines.
San Ignacio de Loyola. Avall? Per allà? Cap aquí?